I ara mateix ho tenim tot a punt per explicar-vos com va anar la cerimònia de lliurament dels Premis Butaca que va tenir lloc ahir a la nit a la Sala Tallers del Teatre Nacional. Molt bona nit, Laura Sangrà. Bona nit, Flora. Escolta, veig que Els Feréstecs va ser l'obra guanyadora dels Premis Butaca, de la 19a edició dels Premis Butaca, que on es van celebrar? Va ser ahir? A la Sala Tallers del TNC. Quants premis es van endur als Feréstecs? Se'n van portar 5 dels 8 als que optava, però sí, però entre aquests 5, dos dels més importants. Un era el millor muntatge i l'altre el millor director pel Lluís Pasqual. Però t'he de dir que la sorpresa de la nit va ser Smiley, que se'n van portar 3. I Smiley és una obra de petit format que va començar sense gaires expectatives, però li va començar a anar tot molt bé. Va tenir una mica l'efecte bola de neu perquè la gent hi anava, s'ho passava molt bé, ho recomanava i cada vegada hi anava més gent. Fins al punt que avui dia ja s'ha traduït a 6 idiomes. I ara la podem veure, Smiley, a Barcelona, ara mateix? Smiley tinc entès que està de gira per Catalunya, no controlo les dates, però bueno, serà fàcil de trobar a internet. I segur que tornaran. Segur que tornaran, amb aquests 3 butaques, segur que tornen a Barcelona, sí. Escolta'm, a més se li va retre un homenatge a la Rosa Maria Sardà, va rebre el butaca honorífic. Diguem. Això mateix, que a partir d'enguany es començarà a dir butaca honorífica, analitzaran en memòria de la gran actriu que va morir just enguany, a principis. I escolta'm, els Butaca realment són uns premis que escull el públic o hi ha una mica de tongo? No, Flora, que sí que se l'escull el públic. Ara, no tothom qui vol pot ser jurat. És a dir, si tu ets espectador assidu, no és suficient. Has de complir, diguéssim, dos normes molt estrictes i bàsiques. Una, que no tinguis una relació directa ni indirecta amb el món del teatre. I dos, que hagis vist com a mínim 36 muntatges de temporada. Has de tenir temps, eh? I diners. I diners. El que passa és que jo pensava, parlant amb els organitzadors, deia, però bueno, que complis els requisits, no deu ser tan fàcil. I pel que es veu, hi ha moltíssima gent que va moltíssim al teatre. De fet, de les 8 persones que formen part habitualment d'aquesta comissió, l'any passat una parella es va excusar perquè només havien pogut veure 180 muntatges. Només, eh? Només. Escolta'm, els jurats aquests són els que preseleccionen i després sí que es pot votar online l'obra que t'ha agradat més o qui t'ho li dona. Exacte, això mateix. Escolta'm, anem a veure doncs quina ha estat la deliberació del jurat. Som-hi. Sabem que són uns premis estimats i els primers que els estimem som nosaltres. Els 20 anys els farem, però els 21, de moment, ara mateix, no ho podem garantir. El Butaca, el millor actor, és per l'Albert Triola. M'ha fet molta il·lusió, molta. Això del teatre és tan imprevisible, mai saps perquè les coses van bé o no, però en aquest cas ha sigut increïble, Smiley, perquè vam començar com un espectacle molt petitet i s'ha anat fent gran perquè la gent realment surt feliç de veure'l i això és el millor regal que podem tenir. Butaca a la millor direcció per Lluís Pasqual per Els Feréstecs. A mi em sembla que és un mirall antropològic de com som els catalans. Parlen en mallorquí, parlen en lleidatà, parlen en empordanès, parlen en tortosí i sobretot té la pluma d'un gegant que és el Goldoni que aconsegueix fer-te pastigolles a l'ànima. Últimament vas al teatre i dius, i això ja ho he vist, no? És com el dia de la marmota. Mires la cartellera i el 40% són reposicions. El que passa és que comencen a omplir una temporada amb previsió de que no res funcioni i llavors quan alguna cosa funciona no la poden allargar, per tant la reposen. També és veritat que costa molt trobar la fórmula de coses que funcionen. Si ho has trobat, i encara queda gent per veure-ho, per què no reposar-ho? S'ha parlat molt de l'esforç que estem fent moltes companyies i molta gent de teatre, però jo crec que el gran esforç l'està fent el públic, que és el que no té diners a vegades per anar al súper i fa l'esforç i va veure un espectacle de teatre. Mercè Martínez, t'estimuts perfecte i et canviaré. No ho sé, perquè em donen butaques. Però gràcies. Tinc una estanteria a sobre dels CDs i a sobre dels DVDs, tinc unes torres i van allà. Només tinc 6 torres, o sigui que només me'n queden 2 torres per omplir, que ja vale. Avui ara hi ha cargols, abans hi havia un altre objecte, però s'assemblen molt. Jo aviat, com diu la Sardà, també tindré una platea. És un honor entregar la butaca honorífica Analitzaran a la trajectòria artística a Rosa Maria Sardà. Gràcies. Volia dir que
Aquesta serà l'única butaca que no estarà buida. Gràcies per triar-me a mi. I voldria dir-vos adéu amb paraules de... Si puc, de l'Anna. Escolteu bé. Si es fa bé, també agrada. Quina merda. S'ha vist molt, molt, molt emocionada la Rosa Maria Sardà i mira que té un caràcter dur, ella. Amb la veu trencada, imitant la Liz Ceran. Sí, sí, va ser un gran moment. I com deia ella, l'Anna, com li diu ella, com deia l'Anna, quina merda que deixa el gos al cartell que enguany ha sigut la imatge dels Premis Butaca, una imatge molt impactant d'aquest gos que defeca a sobre d'un 21% per sintetitzar una mica amb una imatge que és el que pensa el sector d'aquest IVA que grava la cultura avui dia a aquest país. Sí, és que realment és injust que aquí es gravi amb un 21% i en països que tenim al costat, no sé com França o Alemanya, sigui del 7%. Sí, sí, només ens supera Portugal amb un 23%, però bueno... Així ens va, no? En fi, vam preguntar a tots els professionals del sector què en pensen d'aquest 21%, què en pensen de la situació actual del teatre, i ara ho veurem, però ja t'avanço que es van desfogar, però bé, bé. El cartell em sembla un encert total. Quin és? El gos que gansen el 21%. Ah, el del gos! Sí, bé, sí, i tant, i tant. Em sembla bé. És el que hem de fer, plantar-nos en algun lloc visible, i fer una bona defecació en el 21. I em sembla bé que els gossos, que a vegades són més llestos que les persones, s'hi caguin. La merda hauria de ser més gran, perquè s'entengués més, però sí, home, d'alguna manera hem de queixar-nos contra aquest govern desgraciat i corrupte. És una cosa que la dreta no recolzi el teatre. Fins aquí ho podem entendre. Ara, que a més s'hi posi de cul, això em toca sobranament l'escrot. Els interessa que la gent no vagi al teatre, que la gent no pensi, encara que sembli un discurs molt sobat, però és veritat, en el fons, si ho fan és per això, i sí que els hi serveix a la seva manera. Aquest augment de l'IVA, que és una rocada, evidentment, bueno, esperem que un dia s'ho repensin. Jo sóc molt optimista, però en aquestes coses no en soc gaire, perquè els veig molt cabrons, diguem. Espiral 4, bueno, és un somni, és una bralla que s'ha de fer, però és una guerra que hem de guanyar. No sé si el millor és Espiral 4 o Espiral 10, però el que està clar és que hem de lluitar perquè la cultura sigui més propera a tothom i la gent vingui al teatre. I Laura, justament avui el col·lectiu Marea Roja ha fet una concentració a la plaça Sant Jaume. Per reclamar una altra vegada aquest 4% per la cultura i, bueno, aviam si tira endavant la iniciativa perquè estaria molt bé que poguéssim anar a veure totes les coses que volem sense deixar-nos-hi la butxaca, no? Molt bé, Laura, moltíssimes gràcies. A tu. I deixem el teatre per ficar...